amb els telèfons mòbils i també els correu, òbviament, que no cal que us rebeu perquè ja estarà tot penjat a la web. Després de l'espectacle, l'AMPA ens oferirà un berenar i també hi haurà el sorteig de 3 paneres. I donem les gràcies a en Pep Comeres, que és l'encarregat de la llum i el so. També li volem donar les gràcies a la Montse Vilà per ensenyar-nos aquesta obra de teatre i tenir tanta paciència amb nosaltres. Molt bé. També, després de l'obra de teatre, es farà el concert de Nadales i el ball de Nadal. Us comuniquem que hi haurà molts canvis de roba i potser algun personatge no sortirà a temps. I ara que gaudiu de Buscant la felicitat. Ciutadans i ciutadanes, camarrojos i camarrones... Parejant, no? Perdó. Us venim a explicar una història. De fet, és un secret que poques persones saben. Hem pensat que ara que s'acosta Nadal i aprofitant que tenim el teatre ple, era una bona ocasió per desvetllar el secret més ben guardat del món. On s'amaga la felicitat? Perquè us heu preguntat mai com és que hi ha gent feliç i gent que sempre està enfadada? Gent que riu i gent que plora? Gent que està contenta amb qualsevol cosa i gent que mai està contenta amb res? Escolteu, pareu bé les orelles i sabreu la manera de trobar la felicitat. Fa molt i molt de temps, quan a la Terra encara ens barallàvem àngels i dimonis, uns perquè els humans es portessin bé i els altres perquè es portessin malament, un grup de dimonis va fer una reunió molt important. Anem malament! Jo diria que anem molt malament. Els altres estan guanyant la partida. Aquells humans cada vegada es porten més bé. Necessitem fer alguna cosa que sigui definitiva. Alguna cosa que faci que els humans sempre més vegin perduts i fer que així s'acostin més a nosaltres. Hem de pensar. Doncs pensem, redimonis! Pensem! Ja ho dic, i si amaguem la felicitat? Què? Als humans els agrada ser feliços. Si amaguem la felicitat ben amagada, es tornaran bojos buscant-la. I per trobar-la faran coses dolentes. Sí, dolents i sotmesos al poder del mal. Molt bona idea! Però, on la podem amagar? ¿Dónde la podemos esconder? Welcome y Heidi, Chinchon Chenchin, Rustenharden. Ja està. I si l'aneguem a la muntanya més alta del món, els humans no la trobaran. I la van amagar al cim més alt del món. Però com que els humans sou tan valents i caparruts, I això de pujar muntanyes us agrada des de fa molt de temps? Anem a la muntanya, anem a la muntanya, anem a la muntanya, on anem? A la muntanya! Anem a la muntanya, anem a la muntanya, anem a la muntanya, on anem? A la muntanya! Anem a la muntanya, anem a la muntanya, anem a la muntanya,
cansats de caminar? Torneu a casa. No pugeu allà dalt. Allà dalt no hi ha res i a més fa molt fred. Va, tira, que encara es farà de nit. Som-hi! Segur que ho aconseguirem. Després mereixerà la pena, ja ho veureu. Anem a la muntanya, anem a la muntanya, anem a la muntanya, on anem? A la muntanya! Anem a la muntanya, anem a la muntanya. No foten cas de res. Maleïts humans! És que hi han d'anar a fer dalt d'una muntanya. Haurem de pensar un altre lloc. Ja ho tinc. I si remenem a sota del mar? Els humans no poden respirar a baix de l'aigua. Bravo! Molt bé! I la van amagar al fons de l'oceà més profund. Però esclar, què va passar? Ràpidament vàreu preguntar-vos què hi havia al fons del mar. I varen inventar aparells per respirar. Aquí sota segur que hi ha tot un món i nosaltres serem els primers a descobrir-lo. No podrem. A mi no em fa gaire gràcia això d'anar per sota l'aigua. Esteu segurs que podrem respirar per sota l'aigua? És per als peixos. A mi, jo em sembla que passo 5 por. Aquí sota no hi ha res. Està fosc i ple de bitxos marins. Us fugareu, que no ho veieu. Si no vols venir, no vinguis, però no siguis vinagre. No hi vagis! Va, jo vull veure aquesta mama aquí sota ens tirem. Ei, no em deixeu sola. Ostres, tu! Els hi dius que no ho facin! Res! Aquests humans són molt tossuts! No hi ha manera, Els humans. Però per què no s'estan quiets a casa amb lo bé que s'està? Són terribles aquests humans. Haurem de pensar un altre lloc. Ja està, ja ho dic. L'amagarem a l'espai, ben lluny. Els humans no poden. Amat? Saturn? Venus? La Lluna? Aquesta és fascinosament dolenta. I pensant que els humans no podríeu anar-hi mai, van decidir amagar-la allà. Però clar, què va passar? Uns que van inventar aparells per anar a l'espai. Si és que els humans són molt intel·ligents, quan voleu?
Ei, tios, estem a punt d'anar a l'espai! Això és la bomba! Ei, però podrem tornar-lo. Jo passo de quedar-me penjada i a dalt. El colom caganer es caga la por. Bueno, veieu que farem història. Serem els primers de volar per l'espai. Us perdreu a l'espai. Allà no hi ha anat mai ningú. Quedeu-vos aquí, no ho feu. Comença el compte enrere! 10, 9, 8, 7, 4 fulles de romaní, una de magraner, tot ben aixafat, ho deixen macerar 40 dies a sol i serena i ja tens la millor ratafia a Vilanova de Sau. 40 dies? Jo no puc pas esperar 40 dies. Doncs no queda tan bé. Romaní? Tu tires romaní a la ratafia? Sí, que no vols provar? Ai, sí, em fa gràcia. Semblen pixats de gos, això. Veus? 40 dies és massa. En 30 dies la meva està llesta i jo no li tiro romaní, li tiro flor de tarongina. Ho puc provar. Semblen pixats de burra, això. Esteu carregats de romaní.
faig, que la puc provar. Sí. Oh, aquesta sí que és bona. Mireu com la meva és la millor. Mireu com se la veu de content. Pastors, estimats pastors! Segueixo pensant que s'ha de passar bé perquè agafi tots els gustos a les plantes. Que sí, una mica sí, però 40 dies és massa. Pastors, estimats pastors, sóc un àngel del cel. 2 àngels! Allà hi ha 2 àngels! Sembla que t'avago massa. Que no! Que hi ha 2 àngels! Pastors! Allà! Pastors! Estimats pastors! Repeteixo, sóc un àngel del cel! Oh, ja, hi ha uns ballos molt estranys aquí! Vinc del cel a anunciar-vos. A anunciar-nos! Què he fet? No, burro, a anunciar-vos! M'ha dit burro? Un àngel m'ha insultat? És que no estàs a temps, pastor. Des de quan els àngels insulten? Des d'avui! I ara calla! Us venim a anunciar una cosa molt important. Ha nascut el Messies. Oh! Què, flipeu, eh? Qui és el Messies? El Salvador. Salvador o Messies? Explica-me! Deu ser algú que es diu Salvador de nom i Messies de cognom. Que no, Salvador i Messies és el mateix. És qui us ha de salvar del mal i portar-vos la felicitat. Aquests tios diuen coses molt estranyes. I què hem de fer per adorar-lo? Ai, I ara què hem de fer? L'heu d'anar a adorar, perquè si no anireu a l'infern. A l'infern! Això sí que no mola! I què hem de fer per... I on hem d'anar a adorar-lo? Al pessebre. I per adorar què hem de fer? Porteu-li coses, què teniu? Repetia! Tenim repetia! Vol dir ratafia. És perfecte! Home, ratafia per un nen, millor si li porteu alguna altra cosa, no? Porteu el que vulgueu, però aneu cap al pessebre. I cap on hem d'anar? Cap a Betlem. A mi em fa una mica de mandra. Jo el que no entenc és per què hem d'anar a portar-li coses a un nen que no sabem ni qui és. No diguis això, l'Àngel ens ha dit que és el salvador del món. Clar, i tu t'ho creus? Jo no ho veig molt clar. I a més, som pobres com rates. Per què hem de compartir el poc que tenim? Perquè compartir és fer el bé i això ens farà feliços. Feliços? A mi em fa més feliç una bona ratafia en comptes d'anar cap a Betlem. Total, aquest Messies ens ajudarà a alguna cosa? Avui li acabarem portant 3 patates i al final l'acabarem mantenint. Que potser ens ajuda a algú a nosaltres? Feu el que vulgueu, jo me'n vaig cap a Betlem. Ajudar les persones que ho necessiten ens omple el cor i ens fa millors persones. Ui, que bonic! Totes les ales! Au, bé, i no t'hi cansis. Us bombi! A tu! Pobre desgraciat! Ai, sí! Mira que la gent és rara, eh? Ei!
Què? Calenti fred! Doncs vaig a buscar llenya. Però Josep! Què? Que aquest nen té gana! Doncs no vaig a buscar llenya, vaig al súper. Però Josep! Què? De fet, el que vol aquest nen és estar amb tu! Té, agafa'l! Vale. Hola, meu petitó! Josep! Josep, que aquest nen s'ha fet caca! Li va tenir bolquers, Josep! Doncs ara el canvio, a veure si... No podem canviar-lo perquè tenim el súper tancat! I jo ja no puc més! Cansada! Vida, ganada! Que és que ja no puc més! No puc més! Ai, Maria, jo que pensava que seríem feliços. Feliços i que vols que siguem feliços i estem aquí d'ocupes! En un portal! Sense calefacció, sense aigua, sense llum! Ai, com t'ocupes i vivint de la caritat dels pastors! Com vols que siguem feliços, Josep? Quan tornem a Natzaret comprarem una casa amb vista del mar i calefacció. Jo ho veuràs, Maria. T'ho prometo. Així sí que serem feliços. Ai, Josep, que Déu t'escolti! Ai, nen, Josep! Ha, ha, ha! Ho veieu? Ho hem aconseguit! Pobra parelleta! Buscaran la felicitat per tot arreu i no la trobaran! Ha, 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 ha! Com podeu veure, el pla dels dimonis funcionava a la perfecció. L'egoisme i les ganes de tenir coses anaven estenent per tot arreu. I el mal anava calant el cor de les bones persones. I per nosaltres la cosa es va començar a ficar molt difícil. massa i el llit s'hi està molt bé!
s'entén! Vine! Vine! Tu que ets tan guapo, tu que ets tan fort, amb els teus valors, podràs ser més popular de tots i manar tota aquesta gent. Mentida! Vine! Vine! Crec que la victòria és nostra! Sóc jo qui me l'emportaré! No podrà pas resistir-me! Ja podeu dir que són meus. Cauran vençuts per l'enveja! No hi ha res com els diners! Se'l serà irat com un home! Ja veureu que seran tots meus. Sigui de l'un o sigui de l'altre, la victòria nostra és! No us escolteu, us volen dolent! M'han robat l'esmorzar. Què has set? Has set tu, oi? Però què dius? Deixa'm estar. A mi m'han robat tot el boni-boni. Qui ha set? Voleu callar? Pareu de fer soroll, que vull dormir. Tu només saps fer que dormir. Ets un manta. Aixequeu-vos tots i a treballar. Per què? Perquè tu dius, sí, home. A mi no em manes, A mi no em mana ningú. El que passa és que tens enveja. Tu calla. Això és fantàstic! Pobres infeliços! Hem guanyat! Quin desastre! Vosaltres teniu la culpa de tot! Però que no veieu què heu fet? Som què? Digues! Qui el creus que ets tu, si només ets un marret? Com et dius tu, nen? Em dic Jesus Christ. Aleluia, aleluia, Messias, Messias! Marxeu, bèsties malignes! Ja el mal que heu intentat fer sorgir contra i mai més vulgueu lluitar contra el bé. Marxeu, marxeu! I vosaltres, aixequeu-vos i escolteu. La felicitat no la trobareu mai a fora. La trobareu en cosetes molt petites. En un petó, en una abraçada, compartint taula amb la família, mirant els estels una nit de Nadal, in the middle of the night, compartint taula amb la família, amb els canelons de la iaia. Aneu i expliqueu a tothom, perquè si tothom ho sap, el món serà molt millor. And remember, don't worry, be happy! Be happy.